I l'Ajuntament de Móra d'Ebre rehabilitarà el castell per poder fer-lo visitable. Concretament, se faran 5 actuacions que passaran per consolidar murs, fer accessible una ruta per l'interior, construir una nova sala i també la consolidació dels talussos de cara al riu. Des del consistori esperem millorar este atractiu turístic. Les primeres fases començaran a la tardor i esperem tindre-ho tot completat en uns 2 anys. Consolidar tot el que és la zona visitable, fer-la més visitable i accessible. I per tant, tot el que és la part esquerra, que és més complicat, de que la gent, doncs els peldanyos, les escales, doncs que pugui fer tota una superfície fàcil per poder ser accessible per tothom, per qualsevol edat i per a gent amb disminució i problemàtica de poder pujar escales. I per tant, aquesta és una altra segona fase. La segona fase de la primera separata és tot el que és la part de ficar un edifici, un lloc on està el pati d'armes, que seria un centre doncs, de poder fer doncs, alguna conferència o algun lloc que puguis tindre un lloc tancat per fer-ho. Amb això ens obliga a fer la consolidació del talús de cara al riu. I aquí sí que hi ha un projecte que no està fet, que l'hem començat a preparar ara, perquè en el moment que fiquem la part de l'edifici baix i pugui ser sostenible, doncs poder consolidar tot el que és aquesta façana.